Hola amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui coneixerem a un dels mamífers més simpàtics i divertits. Us presentem el dofí! Els dofins són mamífers aquàtics que viuen gairebé a tots els mars del planeta. Els dofins tenen una aleta dorsal a la part superior del cos i dues aletes laterals. També tenen una cua aplanada amb la qual baten l'aigua de dalt a baix i així aconsegueixen nedar a gran velocitat i fer aquests salts tan àgils per sobre del mar. Sabeu que els dofins no tenen nas? Tenen musell i respiren per un forat que tenen sobre el cap. Ho veieu? Aquest forat es diu respirador o espiracle i el tanquen cada vegada que se submergeixen i així eviten que els entri aigua als pulmons. Poden submergir-se fins a 300 metres i aguantar la respiració sota l'aigua fins a 25 minuts. Sabeu com dormen els dofins? És supercuriós, perquè dormen per parts. Primer s'adorm una meitat del seu cervell, del seu cos, i quan aquesta part es desperta, s'adorm l'altra meitat. Per això sempre dormen amb un ull obert, atent al que passa al seu voltant, i així sempre estan alerta. Els dofins pertanyen a la família dels cetacis, com les balenes. La grandària mitjana d'un dofí ronda els 4 metres i mig. Mesura el mateix que un cotxe normal i pesen uns 300 quilos. Per orientar-se, els dofins utilitzen un sistema anomenat ecolocalització. Els sons que emet el dofí viatgen per l'aigua i si es troben un objecte pel camí reboten i tornen al dofí i així el dofí sap a quina distància es troba l'objecte, com de gros és i quina forma té. Els dofins són carnívors i s'alimenten bàsicament de crustacis, peixos, calamars i pops. Els dofins, com tots els mamífers, són vivípars i la gestació de les cries dura 12 mesos. Durant el primer mes de vida, s'alimenten de la llet de la seva mare i després la seva família els ensenya a caçar. Els dofins no tenen por dels éssers humans i si se'n troben, sempre són molt amistosos. Són animals juganers i curiosos. Els dofins solen viure en grups i són molt intel·ligents. Com que van en grup, es poden defensar dels taurons i de les orques colpejant-los amb els musells, que són molt forts. Però sabeu quin és el perill més gran per als dofins? L'home, l'ésser humà, a través de la caça i la contaminació, està provocant que molts dofins morin. Moltes vegades es queden atrapats a les xarxes dels vaixells o s'asfixien amb els plàstics i les escombraries que llancem al mar. Però això passa amb els dofins i amb moltes altres espècies marines com les tortugues o les foques. Per això és tan important que cuidem els nostres oceans i mars i que mai, mai, mai llancem res a la mar. Si manteniu la naturalesa neta, els dofins i tots els éssers vius serem molt més feliços. Adeu, amics! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Sabies que els dofins dormen amb un ull obert? Això passa perquè dormen només amb la meitat del seu cervell. L'altra meitat es manté desperta per a poder continuar respirant. Al llarg del dia, els dofins dormen 4 hores amb cada part del seu cos. Existeixen 3 raons per les quals això ocorre. La primera és per evitar ofegar-se. La segona, per estar atents a qualsevol perill mentre descansen. I la tercera
per a mantenir els músculs en acció, ja que com a mamífers que són, tenen la sang calenta i així conserven la temperatura dels seus cossos en l'aigua. Sabies que els dofins es posen noms com els éssers humans? La veritat és que els dofins mai deixen de sorprendre'ns. La Universitat de Sant Andrew, a Escòcia, ha descobert que els dofins es criden entre ells pel seu nom. Sí, com tu i com jo! És l'únic animal, excepte l'ésser humà, al qual se'l reconeix aquesta conducta. Cada dofí té un nom propi que el diferencia dels altres. Es creu que les mares, quan neixen les seves cries, emeten un so. I aquest so és, a partir d'aquest moment, el nom d'aquest dofí. Sabies que els dofins no tenen olfacte? Encara que tenen una gran oïda i una excel·lent vista, els dofins no poden olorar. Per trobar les seves preses, utilitzen l'ecolocalització, és a dir, emeten sons que viatgen a través de l'aigua en forma d'ones. Quan aquestes ones arriben a una cosa sòlida, reboten i el dofí les detecta. Quan els sons aconsegueixen viatjar a una llarga distància, els dofins són capaços de detectar preses o perills abans de veure'ls. Però no tots. La contaminació dels mars i oceans està acabant amb la vida de molts dofins i també de molts altres animals. Heu de cuidar la natura perquè això no succeeixi i aconseguir que els dofins, aquests meravellosos mamífers marins, puguin continuar vivint al mar lliures i feliços. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Els mamífers. La diversitat dels mamífers és sorprenent. Poden ser tan grans com aquestes enormes balenes o tan petits com aquest simpàtic ratolí equilibrista. També poden ser escandalosos com aquest mico cridaner o silenciosos com aquest eriçó de terra amb les seves punxegudes pues. Tot i aquesta enorme diversitat, tots els mamífers tenen una sèrie de característiques comunes que heu de conèixer per saber reconèixer-los i diferenciar-los. Tots els mamífers són vivípars. Neixen del ventre de les seves mares. En les seves primeres etapes de vida s'alimenten de llet que aconsegueixen a través de les mames de les seves mares. Per això es diuen mamífers, perquè mamen. La veritat és que quan són cadells són preciosos, no us sembla? Els mamífers es reprodueixen per fecundació interna, mitjançant la unió d'un espermatozoide i un òvul a l'interior de la femella. Com podeu apreciar en aquestes imatges, a la boca tenen dents i llavis. I gràcies a ells poden menjar i mamar. La majoria tenen el cos recobert de pèl i tots els mamífers respiren per pulmons, encara que visquin al mar. Mireu aquests dofins com surten a la superfície per poder respirar. La temperatura del cos dels mamífers no depèn de si fa fred o calor. És una temperatura interna, seva, pròpia. Gairebé tots els mamífers són terrestres, com aquests camells o aquest jaguar. Alguns són aquàtics, també anomenats marins, com aquests dofins o aquestes foques. I també hi ha un mamífer volador, el ratpenat. És l'únic mamífer que vola. Els mamífers tenen 4 extremitats.
però varien en les seves formes segons el medi en què visquin. Els terrestres tenen potes, amb elles caminen. Corren quan ho necessiten, salten i a vegades fins i tot escalen. Els marins tenen aletes i gràcies a elles poden nedar a gran velocitat. I els voladors tenen ales per poder volar pel cel. Sabeu quin és el mamífer més meravellós que habita la Terra? L'ésser humà. Nosaltres, les persones, també som mamífers. L'alimentació dels mamífers. Segons la manera d'alimentar-se, els mamífers es poden classificar en diversos grups. Els herbívors s'alimenten de vegetals i les seves dents estan especialment preparades per poder triturar-los. Els cavalls, les ovelles i les llames són mamífers herbívors. Hi ha alguns herbívors molt especials. Són els remugants. Aquests animals, en menjar, s'empassen els vegetals gairebé sense mastegar-los. Una part es digereix, però una altra s'emmagatzema a l'estómac i quan volen la retornen a la boca per digerir-la. Les vaques, les girafes i les cabres són remugants. Els carnívors, com el seu nom indica, s'alimenten de carn. Les seves dents són grans i afilades per poder caçar i estripar la carn. Els carnívors que s'alimenten d'insectes i d'altres invertebrats es diuen insectívors, com aquests ossos formiguers. Els mamífers omnívors s'alimenten de carn i vegetals. Els ossos, els micos i els éssers humans som omnívors. Podem menjar-nos una gustosa hamburguesa amb el seu enciam i el seu tomàquet. Repassem. Els mamífers són vivípars. En les seves primeres etapes de vida s'alimenten de llet, que aconsegueixen a través de les mames de les seves mares. Tenen llavis i respiren pels pulmons. La seva temperatura corporal no depèn del medi en el que estiguin i que, depenent del seu aliment, poden ser herbívors, carnívors o omnívors. Fàcil, no? Adeu, amics, i no oblideu subscriure-us a Happy Learning! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics, benvinguts a Happy Learning! Avui anem a conèixer els animals vertebrats. Com tots sabeu, els animals es poden classificar de diverses maneres, depenent de les característiques en què ens fixem. Avui anem a classificar-los tenint en compte l'estructura interna del seu cos. Segons aquesta característica, els classifiquem en animals vertebrats, que són els que tenen esquelet intern, és a dir, ossos, i els animals invertebrats, com aquest cuc, que no té esquelet, no té ossos. Tots els animals vertebrats tenen esquelet intern format per ossos. Els ossos són molt durs i donen forma al cos. El sostenen, el mantenen dret, recte. La columna vertebral està formada per una sèrie de peces articulades, anomenades vèrtebres, que permeten determinats moviments i certa flexibilitat. Els animals vertebrats tenen el cos dividit en cap, tronc i extremitats. Sí, cap, tronc i extremitats. Alguns són aquàtics, com aquests peixos. Altres són terrestres, com aquest os. I es desplacen de moltes maneres: caminant, saltant, reptant, escalant i, quan l'ocasió ho requereix, corrent, encara que de vegades no prou. També hi ha animals vertebrats que es desplacen volant, com els ocells o els ratpenats. O, per exemple, aquestes àguiles, que per desgràcia de la guineu són molt més ràpides que ella. Els animals vertebrats es classifiquen en 5 grans grups: peixos, rèptils, amfibis, aus
i mamífers, com aquest gran mico udolador. Ara anem a recordar el més important que hem de conèixer dels animals vertebrats. Els animals vertebrats es poden classificar en 5 grans grups: peixos, rèptils, amfibis, aus i mamífers. Els animals vertebrats tenen esquelet intern format per ossos. El cos d'aquesta classe d'animals es divideix en cap, tronc i extremitats. Es desplacen de moltes maneres: caminant, saltant, reptant, volant, escalant i, quan es necessita, fins i tot corrent. Ens veiem en el pròxim vídeo i no oblideu subscriure-us a Happy Learning TV. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Els animals marins. Peix. Peix. Cranc. Cranc. Pop. Pop. Tauró. Tauró. Estrella de mar. Estrella de mar. Cargol de mar. Cargol de mar. Medusa. Medusa. Tortuga. Tortuga. Manta gegant. Manta gegant. Cavall de mar. Cavall de mar. Peix. Cranc. Pop. Tauró. Estrella de mar. Cargol de mar. Medusa. Tortuga. Manta gegant. Cavall de mar. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.